poble de poc més de 2.000 habitants, però on molta gent ve a buscar fortuna. Cony, que freda! Em pregunto que si m'han portat fins aquí per gravar el primer capítol del Club de les Bones Persones, això deu ser una senyal de que aquest projecte serà un èxit. Ja no diria res. No, està bé, està bé. Jo ho tinc acceptada a la meva alçada. Els diria coses molt lletges. I aquest és el Tu diries que ets una bona persona? Jo crec que sí. Ho intento. Ho intentem? Ho intento. Sí, home, clar. Sembla possible. Home, jo crec que sí, no? Sí. Què vol dir per tu ser una bona persona? Viure bé i sense voler fer mal a ningú, no? Intento anar en respecte, acceptar les persones com són, tolerància. A vegades costa, però... Pues tindre bona amistat amb la gent. I ajudar-los, si fa falta, s'es pot. Sí, es pot. Molt bé. Ningú. O no fer a ningú el que no vulguis que et facin a tu. Amb això ja prou feina, ja. L'empatia amb els altres i el fet de relacionar-te tenint en compte els altres, sinceritat, respecte. Sí, bàsics que a vegades no es tenen en compte, però sí. Jo, quan me'n vaig a dormir, he de poder fer-ho tranquil·lament. Sí, amb la consciència tranquil·la. Si no ho faig i em remou alguna cosa, és que no he actuat prou bé. Veient com està el món, els discursos d'odi guanyen la partida o encara queda gent bona? Queda bondat, el que passa que els discursos d'odi fan molt soroll i fan molt mal. Els bons hem de començar a fer més soroll, que per això neix aquest projecte. És difícil que la gent bona faci soroll, perquè no ens agrada fer soroll. Clar. Però amb l'exemple i amb la tolerància ja n'hi ha prou. Jo crec que se li està donant molta veu als discursos d'odi, però bondat en queda seguríssim, i moltíssima. El que passa és que no necessita ser tan protagonista per vèncer a ningú. Si estàs en un punt dolent de la teva vida, és fàcil que calin dintre teu. Però jo sí que crec que queda bondat. Sí, jo crec que és això, que amb les xarxes a vegades també és això, no? El teu algoritme fa de les seves i crec que sí que és veritat que a vegades espanta una mica perquè sembla com l'extrema dreta, com el tema de dir cuidao, però sí que és veritat que si et fixes una mica com al teu voltant o les organitzacions, majoritàriament la gent doncs fa el bé. Que important, no?, això d'obrir els ulls més enllà de les xarxes i veure que a l'entorn encara que passen coses bones. Crec que també això, obrir els ulls i no quedar-se només amb un discurs, escoltar altres coses, altres persones. Sempre hi ha hagut de gent bona i el que estic veient és que cada dia hi ha més... És que se la dic seca com la penso, pot ser que molt bèstia. La gent, doncs, aquí hi ha gent bona, gent dolenta i és un canvi que va dia a dia. Te pots trobar de tot aquí al món. Interessant, no?, aquesta idea d'abans eren més humans. La gent era més humana, la gent t'ajudava, veia algú que caia bé, l'ajudava i aixecaves. Ara es veu un món d'enveges de tonteria que dius, a quin món estem arribant? Queda molta gent bona, el problema que hi ha és que segurament molta part tenen culpa les xarxes, molta gent compra els discursos que són malintencionats. I no és que sigui gent dolenta, sinó que és gent manipulada. Hi ha molta manipulació. Queda molta bondat, el que passa que els discursos d'odi fan molt de soroll i se senten més. I els de bondat la gent ja no ho diu. Però si poguéssim fer estadístiques estic convençuda que guanyen els bons. Què li diríeu a una persona que li fa por sortir de l'armari o mostrar-se tal com és? Que salga abiertamente sin ningún problema, porque una vez que salga se dará cuenta que la gente no es tan cerrada como ellos se pensaban. No, que no tenga cuenta de los prejuicios de los otros, que viva su vida y que salga a estar con toda la gente y poder hablar de lo que quiera. Jo, si el pogués acompanyar en el seu camí, ho faria encantada, perquè el més important és que sigui feliç. Entenc que tinguin molta por molta gent, però jo, si l'he d'acompanyar de la mà, ho faria, i sobretot valentia i que sigui molt feliç, no miri enrere. Endavant sempre. Sí, és complicat. És complicat per la societat que estem vivint. Sí que és veritat, però bueno, que s'ha de ser valent. S'ha de ser valent i en el fons, al final, a la vida, ningú te soluciona els problemes, ningú et paga el pa. Te l'has de pagar tu, per tant, t'ha de ser una mica igual el que pensi l'altra gent. I al cap i a la fi
tu has d'estar còmode amb el teu cercle d'amistats i el quotidià, i el que pugui pensar la gent fora del teu cercle t'ha de ser bastant igual. És complicat perquè les pors són molt de cadascú. És algo impensable que una persona tingui por de ser com és. El que sí és cert que moltes vegades se'n tenen por, o bé perquè dirà la família, o bé perquè aquests discursos d'odi que s'estan fent ara cada vegada fan més mal al col·lectiu LGTBI. Jo entenc que hi hagi por, però és com antinatural, saps? Perquè la por surt quan es veu amenaçada la seva integritat i la seva vida. Això és quan surt la por. I clar, que tinguis por a casa, a la teva família, o a la teva societat, això vol dir que estem una mica malalts. Que surti i que faci la seva pròpia vida. Fa 20 anys enrere o 50 era molt raro, però ara és llei de vida. Que és la seva vida, no la dels altres, que ha de fer la seva i qui no li agradi, doncs porta. Jo crec que encara que sigui poc o molt, sempre tindrà algú de suport. Sí, i és això, com el fet de buscar el suport en els amics o buscar el suport en organitzacions. Vull dir que si no el tens a casa o si no el tens en els elements més bàsics, doncs buscar-lo. Arriba un punt que és insostenible, com anar-ho amb... I al revés, què li diries a aquelles persones que no respecten la diversitat? Es tancaria amb ells a l'armari i tiraria la clau. Ja no diria res. Em costaria més relacionar-me amb aquesta persona. Realment pensar en ells és molt trist, perquè el que dèiem, passant per aquest món, sent així, per mi és un buit i una tristor i una... És que no entenc com poden ser-ho, no? Podem ser diferents, però aquest extrem per mi és inhumà i no ho sé, em costaria sentar-me a parlar amb ells si no estigués molt receptiu. És que és curiós perquè és com que em surt molt fàcil, no? Com el fet és molt bàsic, vull dir, respecte-ho i no has de dir res tampoc sobre el tema. No sé si és un problema d'educació, si és un problema de... no sé. No s'hauria ni de plantejar en el sentit de... que crec que ja fa molts anys que això es ve dient i que crec que és una cosa que ja s'hauria de respectar perquè sí, ja està. No sé què els hi diria, perquè normalment aquestes postures radicals de falta de tolerància i falta d'empatia i de respecte, les bones paraules no serveixen. Jo he arribat a la conclusió de que no val la pena, perquè no el convenceré mai i no val la pena perdre el temps. Prefereixo parlar amb algú que sigui com jo i passar una bona estona. La vida está hecha para todos, igual, que sea hombre, mujer es igual. No le interesa nada la vida de los otros, que se metan lo que... Pues yo considero que ellos tendrían que pensar primero un poquito en sí mismos. ¿Qué quieren para ellos? Entonces tendrían que plantearlo para los demás. Porque si yo no quiero algo para mí, no lo quiero para los demás. Que canvi de pensar perquè això s'ho ha de veure cada dia. Que encara et quedem gent que no comprem el seu discurs. Molt bé, quedem molta gent. Sobretot, suposo que jo ja passo de la cinquantena i hem tingut una educació diferent, que ja veníem d'una societat que era molt retrògrada i vam voler fer un canvi a ser més oberta, una societat més oberta, i ara estem al revés, no? A l'inrevés. Els nostres fills tenim moltes baralles de vegades de fer-los entendre aquest punt de vista que teníem nosaltres, que érem potser més progressistes, no? És un problema d'intergeneracions que hi ha, no ho sé. Si et demano que pensis en una bona persona, qui et ve al cap i per què? Hi ha un munt de gent que són bones persones. Jo ara porto ja molts anys visquent aquí i estic envoltant de bona gent. Aquí al mercat, mira, si vas una mica més enllà, està l'Ivan, que és el que fa els croissants i les galtes, que és un tros de pa, mai millor dit. La Maria. Sobretot una amiga meva, en plan la Sara, una amiga meva. Sí, com el fet de tinc molt clar que quan s'ha necessitat i quan d'esto, doncs ha estat allà. Jo també diria una amiga de la infància que es diu Núria i jo crec que és aquest tipus de gent que li surt ser bona persona. Sí, és així, s'ha criat així, els seus pares també són així. Igual no ha fet res molt especial, no? És les petites... No, de fet jo d'aquesta noia el que valoro és el fet de que està allà encara que no... O sigui, que no és una cosa que es fa notar cada dia, però que saps que està allà. La meva dona, la meva parella. La meva parella i, bueno, doncs alguns amics que he tingut, que alguns per desgràcia no hi són, i d'altres, doncs, bueno, que m'han donat molts bons consells, sobretot amics que eren més grans que jo,
i que m'han aconsellat molt bé, no? També la persona en si ha de saber agafar els bons consells i els mals consells, i això també has de tenir una mica de personalitat pròpia, però sí que és veritat que he tingut amics que han sigut molt bons amics. De fet, moltes persones han sigut bones en algun moment. Això no vol dir que sempre siguis bo en tots els moments. Tots tenim una part que no és tan bona. I hi ha moltes persones que m'han ajudat. Moltes, no en puc dir una sola. Buah, em costa. Tinc amics que són bones persones. Però al final he de ser jo mateixa i m'he de sentir jo bona persona per sentir que hi ha algú que és bona persona amb mi. Però jo crec que tots som bones persones i en cada moment donem el que podem. Molts amics. No puc dir, no puc especificar cap perquè en tinc molts amics. I tots te donen un cop de mà sempre que te poden ajudar. Per mi són la gent que ha fet això, per mi és família, encara que no siguin de sang. Es la familia que un mateix es cree. Yo pienso en mi marido, cada vez que esto pienso en mi marido, para descanse. Yo sí pienso en él. Una persona majísima, siempre ha sido muy serio, muy en sus cabales, como digo yo, y nunca se ha metido con nadie, ni ha criticado si eres de un lado o eres de otro. Sí, él igual comparte todo lo que venimos de decir, lo comparte. Quina sort, no?, haver compartit la vida amb aquestes bones persones. Sí, muy bien. Molt Yo creo bé. que sí, ¿eh? Doncs moltes gràcies. Pero bueno. Ai. Los bons guanyarem. Yo creo que sí. Sí? Sí. Tenim esperança. I aquestes monedes que les hem fet per posar de moda ser bona persona. Aquestes monedes, una per cada una, que les hem fet amb l'intenció de que circulin molt, de que les tingueu vosaltres i quan veieu que algú fa una bona acció li pugueu donar. Sí, doncs moltes gràcies. Ha sigut supermaco, superamables.